En aquest vídeo veurem la lleteresa serreta, Euphorbia serrata. És una planta perenne, viu més de 2 anys. Creix als prats secs i als erms. Arriba a fer 60 centímetres d'altura. Tota la planta conté un làtex blanc i espès. D'aquí el seu nom de lleteresa. Les fulles de la tija són linears, amb la vora serrada a la part inferior de la planta i deltoides, amb la vora serrada a la part superior de la planta. Totes les fulles són sèssils, és a dir, sense pecíol. La inflorescència rep el nom de ciatio. Família de les euforbiàcies. El fruit és una càpsula d'uns 4 mil·límetres de diàmetre. Les llavors són llises. El làtex que contenen les lletereses és càustic i s'ha usat per eliminar les berrugues. Els seus noms: Euphorbia serrata, en català lleteresa serreta, en anglès Serrated Sparge. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.